245 dies i nits. Llibertat! Raül Romeva, 836 dies i nits. Llibertat! Dolors Bassa, 836 dies i nits. Llibertat! Jordi Corturull, 836 dies i nits. Llibertat! Josep Rull, 836 dies i nits. Llibertat! Carme Forcadell, 805 dies i nits. Llibertat! I no oblidem els exiliats, Carles Puigdemont, cap a casa. Llibertat! Toni Comín, cap a casa. Lluís Puig, Meritxell Serret, cap a casa. Clara Ponsatí, cap a casa. Anna Gabriel, cap a casa. Marta Rovira, cap a casa. Valtoni, cap a casa. Adri Carrasco, cap a casa. No oblidem tots els camps, ciutats que pateixen repressió.